volta a la dreta. Presenteu armes. Santíssim i fidelíssim Principat de Catalunya, Santa Eulàlia. Per la invicta i sempre venerada bandera de Santa Eulàlia. Dònec! Oficio! Dònec! Oficio! Visca Catalunya! Lliure! Santa Eulàlia! Santa Eulàlia! Dònec! Oficio! Dònec! Oficio! Dònec! Oficio! Visca Catalunya! Lliure! Endavant, marxem! Quarta volta a la dreta. Presenteu armes. Eix a l'espatlla. Necessito espai, si us plau. Endavant, marxem.